El dia 31 de març és el Dia Mundial del Còlon. Diuen les estadístiques que cada any es diagnostiquen a Espanya 25.000 nous casos de còlon. I em sembla que ja és la tercera enfermedad que implica els homes i la segona que afecta a les dones. Per sort, la bona notícia és que avui dia, amb les tècniques que hi ha, els professionals que hi ha, és un càncer que té un 90% de cura. Per tant, som força optimistes. Per parlar del càncer de còlon, hem convidat a un especialista, una eminència en aquest sentit, com és el doctor Benjamín Guix, oncoterapeuta i director mèdic de l'Institut IMOR. Benvingut un altre cop a casa seva, a la Gran Vida. Aquesta prevalença entre la gent de més de 50 anys vol dir que amb aquesta edat, o potser als 40 i escaig, caldria fer-se ja una revisió, doctor? És evident, no? És una malaltia, el càncer, la major part dels tumors sempre es produeixen a les edats a partir de la segona meitat de la vida, no? A partir dels 45, 50 anys, perquè les cèl·lules han tingut més temps, de més oportunitats de tenir alguna divisió cel·lular malament feta, i llavors això és el que es va degradant i va degenerant en un tumor, no? Llavors, a partir dels 40, 45 anys, ja un s'ha de començar a mirar una mica, i sobretot a partir dels 50 anys. Ja s'ha, dels tumors més freqüents, ja s'ha de començar una mica a ocupar, no preocupar. Llavors hi ha una prova avui en dia, que és la detecció de sang oculta a la femta, que hi ha campanyes inclús de la Generalitat que es va fent, i ahir a totes les persones de més de 50 anys és molt aconsellable el fer-se-la, perquè detecta petites pèrdues de sang, petites marques de sang que poden haver-hi a la femta, i això podria ser indicatiu de que hi ha un pòlip, un tumor al còlon, i que llavors s'hauria de revisar una mica més. I aleshores seria la manera d'aconseguir un diagnòstic precoç en aquest sentit? Exacte, gràcies a totes aquestes proves i a l'estar una mica pendent d'un mateix, doncs llavors es fan diagnòstics cada vegada més precoçment, abans, molt abans de que doni símptomes, símptomes importants. Això de la sang oculta femta, ja ho diu la seva paraula, és completament oculta, un no se la veu. O si fas un anàlisi, com detecta qualsevol cosa un anàlisi, inclús un esportista quan es dopa o si s'ha dopat fa molts dies, doncs llavors això permet el triar una mica les persones que són, són partidàries o són susceptibles de tenir-se que fer una colonoscòpia, que és la prova que ens donarà el diagnòstic. En cas de que malauradament el diagnòstic sigui positiu, aleshores és imprescindible o necessària ja la intervenció quirúrgica? Tot depèn també de com s'agafi i a quin estadio estigui la malaltia. Si ho diuen, indiscutiblement és un tractament molt bo per la majoria dels tumors i també pel càncer de recte, però moltes vegades si és simplement un pòlip, el que hi ha abans de que realment comenci a fer una lesió una mica més ampla, el tractament pot ser la mateixa exèresis a través de la colonoscòpia, després fer un tractament de radioteràpia localment amb uns aparells especials que es fan directament sobre l'arrel, diguem-ne, de la lesió, o a vegades s'ha de fer algun tractament combinat de radioteràpia, quimioteràpia, preoperatòria i després s'opera. Quan es decideix de fer una teràpia amb radioteràpia i quin tipus de tractament es fa aleshores, doctor? Hi ha dos tipus de radioteràpia, el que deia aquest molt localitzat, que és una forma de tractament que es diu braquiteràpia, que vol dir tractament a distància curta. Llavors és el tractament que es fa quan la lesió és petita, diguem-ne, fins a un centímetre de diàmetre, i que llavors té una base d'implantació també relativament petita. Llavors no cal fer una intervenció quirúrgica de tenir que treure el recte o el còlon i tal. Quan la lesió és una mica més gran, llavors sí que s'ha de combinar a vegades algun altre tractament amb la cirurgia, i normalment el que es fa és un tractament de radioteràpia i quimioteràpia preoperatòria per disminuir el tamany, al màxim el tamany de la lesió, llavors poder fer una cirurgia conservadora i evitar nus contra natures i coses d'aquesta. La durada del tractament de què dependrà aleshores, doctor? Llavors, depèn també de les àrees que s'hagin de tractar, si és solament la lesió o si s'ha de tractar també els ganglis, que tots els tumors, quan comencen a estendre's, a vegades ho comencen a fer a través dels ganglis linfàtics, i a vegades també, segons el tumor el que invadeixi, s'han d'irradiar aquests ganglis linfàtics. Llavors, la durada del tractament ve determinada una mica amb això, amb l'extensió dels camps d'irradiació. Normalment ve a durar entre 3 i 5 o 6 setmanes el tractament, o sigui, entre menys d'un mes i un mes i mig. Pels neguitosos, curiosos, la pregunta seria
¿Qué sent? ¿Cómo se sent un paciente cuando rep la radioterapia? Un no nota res. Es como hacerse una radiografía que no es nota, que no se sent res, doncs exactamente igual. No dona cap mena de molestia, cap tipus de síntomas. Es una radiación que ni es veu, ni dona calor, ni res, pero que en cambio tiene sus efectos biológicos. Como si un li fes una fotografía o como si li fes una radiografía. ¿Y hay efectos secundarios también, doctor? Llavors, el tractament és acumulatiu, llavors, com són tractaments, ja dic, entre 3 i 6 setmanes, doncs al final potser el pacient està una mica cansat, sobretot si a més fa altres tractaments com la quimioteràpia, llavors una mica de cansament, i a vegades també a l'irradiar el recte, si s'irrita una mica, doncs fa que hi hagi una mica com de diarrea o que es vagi més sovint al lavabo. I és temporal tot això, després desapareix. Tot és temporal, no? Tot temporal. Perquè un cop superat un càncer de colon rectal, quins serien els passos a seguir? Aleshores, doctor, el tractament a seguir o... Bueno, un cop superat el tractament... Els controls que s'han de prendre... És fer simplement seguiment, un seguiment, i els controls, i llavors, o sigui, és anar-se fent pues unes visites periòdicament al metge i amb una analítica normalment i alguna radiografia o algun escàner de l'abdomen, doncs llavors ja tenim tot el seguiment. Són proves molt fàcils, no són proves ni perilloses, ni complicades, ni incòmodes pel pacient, no s'han de fer ni biòpsies, ni punxar, ni res, sinó simplement, ja dic, una anàlisi de sang i radiografies. En aquest sentit... Perdó, perdó, sí. Què tal, doctor? Pots interrompre com vulgui. Molt bé, encantat, com sempre. És que jo, quan vostès parlaven al principi no de la franja d'edat, jo estic a la franja, he superat els 50, per tant, ja estic amb aquestes dinàmiques de les analítiques d'això cada any. Exacte. Però mai cap de, bueno, l'oròleg que vaig, m'ha parlat de la dieta. Si haig de seguir algun tipus de dieta, algun tipus d'hàbit... Sí, m'ha dit que deixi de fumar, això ho diuen tots els metges, encara que sigui el podòleg també m'ho diu. Hi ha alguna altra cosa que es pugui fer des del punt de vista més de dieta o d'hàbits? Pel càncer de colon és molt important la dieta, realment, perquè està molt relacionat amb tot el que mengem, està en íntim contacte sempre amb tot el menjar. Llavors, és molt important tenir un hàbit alimentari sa, amb abundant fruita i verdura, no anar restret, perquè llavors els productes de la digestió, que són potencialment tòxics, estan més temps en contacte amb la mucosa, llavors s'ha de procurar fer una dieta que vagi com a mínim una vegada al dia al lavabo, i després s'ha d'evitar també els menjars que siguin molt picants, molt forts, evitar abusar dels greixos d'origen animal, de mantequilla, de la grasa i tot això. S'ha d'intentar fer una dieta i una activitat física, que també és important, una vida sana. Parlant de dietes i de menjar, el convido després al vermutillo, com sempre, ja sabem que a vostè li agrada molt. Que és un plaer. El pernil, el pernil és bona dieta, el pernil la canvila és bona dieta, qualitat i bona dieta, i em sembla que hem de parlar de menjars perquè avui tenim espai divins. I tant, i tant, un reportatge fantàstic al restaurant Font de Prades. Oh, caram, tu. Boníssim, no se'l perdi. El Frank Lluís viu bé, eh? Oh, a veure quin dia em deixes a mi fer un reportatge. Quan vulguis. Anem a veure el reportatge? Va. Som-hi.